col·laboració en l'organització d'aquest acte, però no només amb això, sinó amb tota la història dels premis, que des d'aquí voldria recordar que organitzem des de l'any 2001, primer com a disseny pel reciclatge, després com a Premi Catalunya d'Ecodisseny, i que des del principi hem tingut una col·laboració molt fructífera i molt positiva per part de la DIFAT. Per tant, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest camí llarg i històric ja, que jo crec que tots hem anat aprenent uns dels altres en aquest camí, i les reunions del jurat, alguns dels que esteu aquí heu sigut membres del jurat, són molt interessants i molt il·lustratives. Jo represento l'Agència de Residus de Catalunya, que som la secretaria tècnica del Premi Catalunya d'Ecodisseny, que convoca la Secretaria de Transició Ecològica de la Generalitat de Catalunya. Com us he dit, és un premi que té una història llarga i que el que pretén és reconèixer els esforços que feu les empreses, els dissenyadors, en incorporar el concepte d'ecodisseny amb el seu disseny. S'ha dit molt, però evidentment no podem entendre un bon disseny sense que hi hagi la concepció o la consideració de l'aspecte ambiental en tot el cicle de vida del producte o del servei. Per això convoquem aquest premi des de fa més de 20 anys i amb aquest objectiu de reconèixer i premiar aquests esforços de les empreses i dels dissenyadors. Aquesta edició, l'edició de l'any 2025, hem tingut una bona participació, hem tingut 132 candidatures. D'aquestes 132 va haver-hi una preselecció i van preseleccionar 34 candidats, els més interessants, que són els que van valorar el jurat. El jurat va valorar aquests 34 seleccionats i d'aquí van sortir 3 premiats, 3 guanyadors i 9 mencions. Avui tindrem l'ocasió de conèixer en profunditat el procés de disseny d'alguns d'aquests guanyadors i mencionats. Què pretenem amb aquest premi? Doncs divulgar el concepte d'ecodisseny, apropar-lo a la societat, als estudiants de disseny, a les empreses, etc. I per això tenim diferents eines. Espero que hagueu visitat l'exposició física del premi que tenim aquí a la sala al costat. El lliurament del premi va ser el dia 16 d'octubre i fins al 16 de novembre estarà l'exposició aquí al Palau Robert, per si algú no l'ha pogut veure. M'han dit que tancaran a les 8, o sigui que quan acabi això segurament no la podreu veure, però si no podeu venir fins al dia 16. L'exposició física, com a novetat d'aquest any, l'experiència immersiva, que espero que tots hagueu tingut l'ocasió de provar-la perquè creiem que és molt interessant i et permet tenir una perspectiva també diferent dels productes i quasi interaccionar amb ells. I també tenim una versió virtual a la nostra pàgina web d'aquesta exposició. A banda també acompanyem amb un catàleg que podeu agafar aquí fora, un catàleg que en tenim en físic aquí en català i també a la pàgina web en altres idiomes. I també durant els 2 anys que voltarà aquesta exposició farem diferents activitats, tallers d'ecodisseny a escola, etc. Per tant, per nosaltres el premi és molt més que el dia del premi, del lliurament del premi. És tot un procés que, com sabeu, el donem cada 2 anys. Entre premi i premi passen moltes coses i ens serveix d'alguna manera d'excusa per voltar per tot el territori amb molts interlocutors diferents per explicar el que és l'ecodisseny i la importància d'incorporar-lo en el disseny quotidià. Estem en una situació, què us he de dir? Vull dir, tots veiem les notícies, tots som conscients, crec, malgrat que hi ha algun negacionista que té arguments en contra, que estem vivint una transformació del nostre clima, del nostre sistema, i que és urgent actuar. Nosaltres som l'Agència de Residus. Algú es podria preguntar què fa l'Agència de Residus parlant d'ecodisseny o de disseny. Doncs resulta que no podem quedar-nos a actuar únicament al final de canonada. Un cop el residu està generat, poca cosa podem fer. Per tant, és molt important per nosaltres actuar en l'àmbit de la prevenció. Vull dir, com transformem el model de producció de productes i serveis i el model de consum de manera que siguem més circulars, que consumim menys recursos i que generem menys residus. Aquest és el nostre objectiu. No podem fer-ho sols. Nosaltres podem fer premis, podem fer exposicions, podem donar subvencions per projectes, però us necessitem a tots, als dissenyadors, a les empreses, als consumidors també, perquè al final com a consumidors tenim el poder de decidir
el que interessa fabricar i el que no interessa fabricar. I per tant, des d'aquí també vull fer aquesta crida a contribuir cadascú de nosaltres en els diferents perfils o barrets que tenim en la nostra vida quotidiana a ajudar a aquesta transformació cap a una economia circular. No m'enrotllo més, reiterar l'agraïment a l'Adi per la seva col·laboració. Darrere del premi, darrere de l'exposició, darrere de l'acte d'avui hi ha la feina de molta gent que hi ha dedicat moltes hores. També agrair a tots els ponents que esteu aquí aquesta tarda per explicar els vostres projectes. Estic segura que serà superinteressant. I animar-vos a continuar. D'aquí 2 anys hi haurà un nou premi d'ecodisseny i esperem que cada cop tinguem més productes i més realitats als mercats que compleixin amb aquests criteris. Moltes gràcies i endavant amb la presentació. Gràcies. Molt bé, doncs abans de començar simplement explicar què és això del Making of. Making of és un format que fem des de l'ADI des de l'any 2007. Aquesta és la 77a... Ara em veig allà. La 77a edició. L'ADI, disseny industrial, dintre del FAT, ja ho sabeu. Per tant, comencem amb les presentacions. No faré ronda d'agraïments perquè ja ho ha fet la Pilar i ens donem per agraïts tots. Només afegir l'agraïment a la Gemma Morell, que és la nostra companya de la Junta, que va estar treballant en el jurat del premi. Comencem amb la primera presentació, el Cristian Cazorla, director tècnic de Breinco, que ens presenta el panot del redissenyat. Gràcies. Sí, hola. Bé, gràcies Oriol i gràcies a DIFAT per convidar-nos a aquesta conferència Making of dels Premis Catalunya Ecodisseny 2025. Bé, Breinco... Agafa el passador, provem? Vale, sí. Doncs Breinco som una empresa de paisatgisme urbà. Estem molt a prop d'aquí, a Llinars del Vallès, 35 quilòmetres del centre de Barcelona. Comptem amb unes instal·lacions de més de 90.000 metres quadrats i tenim el privilegi de tenir just al nostre costat una planta d'una pedrera d'àrids granítics de primera qualitat i a més fa prop de més d'un any també és planta gestora de runes i és la que ens proveeix també els àrids reciclats que són de fet part dels nostres productes que tracten i se'ns els retornen. Aquí podeu veure la nostra planta i com podeu veure a la proximitat llavors tenim aquests àrids granítics i reciclats de quilòmetre zero i com a dada rellevant tenim una capacitat productiva de més de 800.000 metres quadrats de paviment l'any. Bé, en el nostre catàleg podreu trobar murs de contenció de terra reforçada, més de 50 referències de mobiliari urbà, formigó arquitectònic per a façanes i també per paviments, productes per a edificació com prefabricats de formigó, peces de gran format per fer façanes ventilades i sobretot paviments, moltíssims paviments. Som una empresa referent tant a nivell nacional com internacional i tenim paviments drenants, de gran format, petit format, textures, colors, geometries especials. Realment, com dit, el nostre producte de paviments és molt ampli i això els arquitectes ho valoren i podreu trobar que en els projectes més importants de la ciutat de Barcelona, per exemple, sempre trobareu un paviment de Breinco, un paviment nostre. Alguns exemples dels projectes i el darrer projecte més important, tota la transformació de Glòries. Fins aquí una breu presentació del que som, del que és Breinco. Bé, com sabeu, l'any 2021 l'Ajuntament de Barcelona va llançar un repte urbà, el repte del panot del segle XXI, un repte, com podeu entendre, per la presentació que no podíem faltar, i aquest repte el que volia pretenia buscar trobar un panot que fos molt més sostenible. Però abans de començar del making of farem una breu història del que és el panot. El panot és una peça de 20 per 20 centímetres i 4 centímetres de gruix que bàsicament es fabrica amb sorra, ciment i aigua. Ara veurem algunes imatges històriques. A més, aquí tenim alguns companys d'Escofet. Aquestes eren imatges de la fabricació de les primeres lloses hidràuliques, que així és com es deien. El primer catàleg,
com deia, d'Escofet va sortir el 1991. La primera vorera era precisament la vorera allà on tenien Escofet les seves instal·lacions, a la ronda de Sant Pere número 8. I el 1906 va haver el primer repte urbà, el primer concurs públic, que va sortir per fabricar més de 10.000 metres quadrats dels carrers de Barcelona. Escofet ja va oferir aquests panots que, com podeu veure, són els mateixos panots que encara es col·loquen majorment a la ciutat de Barcelona. És a dir, aquí veurem alguns exemples també històrics d'aquests primers carrers amb el panot flor, en aquest cas, el carrer Fontanella, el 1907. I el que és molt rellevant és que des d'aleshores i després de prop d'aquests 120 anys d'història, el panot continua sent la mateixa peça i pràcticament a diferència, l'única diferència és que s'ha industrialitzat tota la seva fabricació, però el panot és exactament el mateix, es fabrica exactament igual, amb la mateixa composició, etc. Bé, donant el repte del panot del segle XXI, quan ens vam presentar i vam veure les bases, condicions del repte, vam veure que realment era un repte ambiciós, però que estava ple de condicions. Una d'aquestes era, per exemple, que no podia modificar el disseny del panot, cosa que s'entén després de 120 anys d'història, que és el valent que canvia, per exemple, el panot flor, per exemple, que és ja una icona de la nostra ciutat. I l'altre són les dimensions. L'essència del panot són les seves dimensions, aquestes 20 per 20 centímetres de costat. Llavors, tot semblava que el focus del panot anava a la reducció d'impactes simplement per la composició o la fabricació. El primer pas del disseny del panot del segle XXI va ser primer analitzar l'impacte del panot tradicional. Vam consultar la guia de paviments de l'Ajuntament de Barcelona i allà vam veure que l'impacte aproximadament de cada metre quadrat de lloseta de panot té aquests 19,74 quilograms de CO2 equivalents, que és el potencial d'escalfament global. Vam fer simulacions mirant de veure si reduïm una mica el ciment, si afegim més àrids reciclats, etc., si podíem millorar substancialment aquest valor i veiem que sí, es podia reduir aquest impacte, però que el gruix d'aquests impactes no el podíem aconseguir simplement modificant el panot. Llavors el que vam fer és analitzar la seva secció constructiva. Un producte, els impactes d'un producte no són tan sols el del propi producte, sinó que cal considerar tota la seva solució constructiva. Llavors, el panot, com sabeu, es col·loca sobre morter i sobre bases de formigó i l'impacte de la col·locació és de 62,2 quilograms de CO2 equivalents per metre quadrat. És a dir, que la seva col·locació és 3 vegades més que la fabricació del panot. I aquí és on vam veure que la nostra oportunitat de reduir realment els impactes ja no era tan sols a la peça, sinó que hem de veure com millorar aquesta col·locació. Partint de la geometria del panot, vam pensar quina manera podíem millorar aquest sistema constructiu de l'actual panot. Llavors, el que vam fer va ser transformar el que ara és una llosa, transformar-ho a una llamborda. En comptes d'un gruix de 4, vam fer un gruix de 8 i simplement aquest canvi ja ens permet fer col·locacions sense morters i fins i tot sense bases de formigó. Però per fer-ho, i que fos viable, era necessari introduir per primera vegada en la història del panot uns separadors perimetrals. En aquest cas vam decidir fer-los de 3 mil·límetres de separació i a més amb un format d'encadellat perimetral perquè aquesta peça fos encara molt més estable. A l'augmentar el gruix del panot també augmentem els recursos materials per a la seva fabricació. Evidentment, també augmentem els seus impactes inicials, però el gran benefici era reduir substancialment la seva col·locació. Llavors, en comptes de fer col·locacions en morter i aquestes bases de formigó, simplement utilitzant materials granulars, que podrien ser fins i tot materials reciclats, fixeu-vos com la col·locació es redueix considerablement. Aquí podeu veure un resum dels impactes del panot tradicional i el panot del segle XXI i podeu veure que si sumem tant la fabricació com la col·locació aconseguim reduir fins a un 64%
aquest potencial d'escalfament global. A part de reduir l'impacte del panot, també tenim la capacitat de fabricar-ho amb un gran percentatge de reciclats, en aquest cas fins a un 40%. Podem afegir propietats fotocatalítiques, és a dir, el panot pot millorar la qualitat de l'aire, o aplicar tractaments superficials que reduirien el seu manteniment perquè serien més fàcils de netejar. I com dada molt important i que era una de les principals estratègies per nosaltres, era que el fet de canviar el sistema constructiu, ara el panot pot ser recuperable i reutilitzable. És a dir, quan fem qualsevol tipus de manteniment, podem treure aquestes peces, fer races, manteniments, etc. i tornar a col·locar les mateixes peces. A més, és 100% reciclable. Però Brenco és ambiciós i la nostra proposta volia anar molt més enllà i pensant que ja hem transformat el panot en una llamborda, per què no, si augmentem aquests separadors perimetrals, per què no transformem i fem el primer panot permeable de la història? Augmentant aquestes juntes de 3 mil·límetres passem a 15 mil·límetres i així, com dic, faríem i transformaríem i seria possible que aquest nou panot també reduís l'escorrentia superficial en els episodis de pluja. Aquí podeu veure algunes imatges de com surt el panot del segle XXI en les nostres instal·lacions a la fàbrica i aquesta versió també permeable que hem comentat anteriorment. El repte del panot va finalitzar aproximadament el 2023 amb la construcció d'uns pilots al carrer dels Almogàvers, a l'eix verd del carrer dels Almogàvers, i també un petit tram a Gran Via de les Corts Catalanes. I aquí podeu veure algunes imatges de la col·locació, ja podeu veure que ha sortit de l'equació el morter, tampoc hi ha bases de formigó. És una col·locació molt més neta, molt més ràpida, molt més econòmica i, a més, com dic, recuperable i reutilitzable. Aquí podeu veure l'exemple, a més, són totalment compatibles, és a dir, podem conservar la línia, l'eix de les línies de la col·locació i tota la col·locació és flexible mitjançant material granular. Algunes imatges del pilot del carrer dels Almogàvers, com va quedar el panot del segle XXI. Aquesta és la versió drenant, que aquesta permeabilitat, com dic, la guanyem gràcies a l'utilització de graves per fer el rebliment de les juntes. La grava té molta permeabilitat i, per tant, quan plou, s'infiltra l'aigua a través de la graveta i llavors aconseguim gestionar l'aigua. Algunes imatges més del carrer dels Almogàvers i també del petit pilot que es va fer a Gran Via de les Corts Catalanes. I ara, per finalitzar, veure un vídeo on resumeix tot això molt més maco. No sé si hi ha so. Si m'ho poso una altra vegada. Provo? Sent fluixet. Si no passem, com dieu. Si no, és igual, ho podem passar sense música, al final amb música és més maco sempre, però si ho passem. Sí, no té... A veure si... Passa que s'ha aturat això i no va, No funciona això tampoc. És que no funciona, si no ho passaria més. Vale. Són problemes del directe, no? Ara sí. Espera.
Que ho posin ells. Ara sí. Bé, fins aquí, Gràcies. Les preguntes les fem al final, o sigui que si aneu-les preparant i apunteu-vos-les. Doncs d'aquest disseny que no modifica el disseny però sí que aporta millores, passem al següent projecte, que és l'Abric Franca, que ens presenten el Nacho Bueno, director de màrqueting de Coleo, i la Gina Madini, dissenyadora d'aquesta peça. Endavant. Gina Madi. Hola. No Madini, Madi. Què ha dit? Sona millor Madini, Què ha dit? Jo tinc apuntat Madi. Ah, Madi, sí, Sí, Madi. correcte, sí. Sí, no? Sí. Ho ha fet bé. Molt bé, doncs bona tarda a tothom. Ens ha agradat molt la presentació anterior, esperem poder mantenir aquest nivell d'atenció. No sé per què tenim una pantalla negra. També comencem amb un vídeo, no? Sí? Nosaltres comencem pel final. He començat amb el vídeo sense introduir gaire, però així m'ha anat bé perquè intento captar una mica l'atenció. El grup Coleo és un grup dedicat a la indústria tèxtil. Estem ubicats a Mataró i operem principalment a Catalunya. En comptes de fer la presentació en plan corporativa, la faré més de per què estem aquí avui, i intentaré vincular-ho després a la part del producte, que és de la Gina, però creiem important posar una mica en context per entendre per què podem fer avui dia un producte d'aquest tipus.
Coleo va començar fa 12 anys, principalment al final de la cadena de valor. Bàsicament dissenyant i comprant i venent teixits i prendes a marques de moda. El seu fundador, en David Puyuelo, sempre tenia a la ment com poder ser més sostenible en aquesta indústria tan contaminant, i de la que avui en som molt conscients, però que durant molts anys ens ha portat a la situació actual, a consumir, consumir, consumir. I ell sempre tenia en ment com poder fer aquesta producció d'una forma una mica més sostenible. Per tant, sempre es preocupava per intentar trobar aquests teixits amb materials que tinguessin un impacte menor al medi ambient i sobretot com començar a introduir producte reciclat. I la realitat d'aquells anys, fa 10-12 anys, és que no hi havia gaire producte reciclat al mercat. Sí que hi havia alguna cosa de polièster reciclat, principalment d'ampolla a Àsia, però no hi havia una indústria que pogués generar matèria primera reciclada d'una forma regular. I com aquell que un dia es lleva i decideix muntar una central nuclear, va realment fer un gir al negoci i saltar per a poder aconseguir aquesta matèria primera a l'inici de la cadena de valor. És per això que a dia d'avui podem dir que oferim un model de producció circular, bàsicament perquè operem des de l'inici de la cadena, col·laborant amb diferents empreses i entitats en recuperar residu tèxtil, residu que classifiquem de forma automàtica per composició, colors i altres atributs, com poden ser formes, si són prendes exteriors, si són parts de dalt, part de baix, amb l'objectiu principal de valoritzar-ho. El nostre repte i pel que treballem és per les fraccions més difícils, que principalment és el que anomenem postconsum, que són prendes que el consumidor ha utilitzat, el que tenim als nostres armaris, que a diferència d'altres indústries del reciclatge i de materials és bastant complexa, perquè hi ha moltes matèries, materials a cada una de les prendes, capes, en alguns casos, i no vull anticipar part de la presentació de la Gina, i productes no tèxtils, una ampolla de vidre, la gran majoria del producte és vidre, amb una peça de roba tenim botons, podem tenir cremalleres, diferents matèries, i hi ha certa complexitat. Aleshores, tot el que fem i hem fet és pensant en la fracció més complexa, que és aquest residu postconsum, i amb un objectiu de poder crear productes circulars. Això vol dir que de fibres tèxtils podem reciclar-ho i tornar a tenir fibres tèxtils. Evidentment, el volum de residu tèxtil que hi ha al món, a Europa o a Catalunya és molt gran i hem de trobar altres sortides. Aleshores, hi ha una part d'aquest residu que intentem canalitzar també a través d'altres indústries, com pot ser la construcció, en temes de panells d'insonorització, indústria automobilística, etc. Doncs, bàsicament, un cop hem classificat aquest residu per poder trobar la millor manera de canalitzar-ho, en el cas de Coleo passem al següent pas, que és desfibrar. O sigui, tenim les prendes preparades per reciclar, i desfibrar simplement vol dir trencar la prenda per tornar a tenir noves fibres, i amb aquestes fibres poder fer nou fil i amb el nou fil fer nou teixit. Per tant, a dia d'avui podem dir que oferim un servei completament circular. De cara al mercat tenim dues maneres d'aproximar aquest model circular o aquest model productiu tèxtil cap a un model més sostenible. Una és des de la vessant del residu, on Coleo treballem amb diferents empreses i entitats amb intentar treure el millor profit d'aquest residu, i l'altra és des del vessant del producte, simplement marques principalment marques de moda o de tèxtil que volen utilitzar matèria primera reciclada, aleshores simplement els oferim aquest tipus de producte de diferents fonts de residu d'altres clients. Ens enorgulleix molt poder dir que gran part d'aquest procés està fet a Catalunya,
A dia d'avui operem 3 plantes de gestió de residu, la més gran a Pineda de Mar, a una hora de Barcelona, l'altra a La Corunya, a Galícia, i ara n'acabem d'obrir una nova, que a més ho anuncio una mica en exclusiva perquè encara no ho hem comunicat, a Toulouse, al sud de França. És la primera incursió fora de territori espanyol i moltes ganes de poder expandir cap a altres països europeus. La gestió del residu, el trinturat, el trinxat, la filatura i la teixedoria es fa a Catalunya amb un radi de menys de 200 quilòmetres. I la fabricació de la prenda la fem al Marroc. No em posaré a argumentar per què al Marroc, però ho fem a Tànger, que està molt a prop d'aquí, i bàsicament és perquè el model productiu dels nostres clients requereix unes línies de producció molt grans amb moltes particularitats. Estem orgullosos d'estar aquí, sobretot perquè hem guanyat aquest premi, i no només pel premi, sinó ho comentàvem abans amb la conversa prèvia, és que aquest premi no és només per Coleo, és per tota la indústria tèxtil, ens posa en primera línia de la comunicació. És un premi que jo no conec gaires premis similars a l'Estat i tampoc a Europa, per tant és un reconeixement força interessant i sobretot perquè el guardó és sobre un producte del que estem especialment orgullosos i que ara la Gina us introduirà amb molt més detall. Així que, Gina, et deixo la paraula. Vols que passi jo? Quin botó és? El de la dreta. El de la dreta, vale. Hola, jo sóc la Gina Madí, sóc dissenyadora de moda, treballo a Coleo i us volia explicar una miqueta què implica ser dissenyador de moda i què implica ser dissenyador de moda a Coleo, perquè Coleo implica ecodissenyar. Lo habitual quan ets dissenyador de moda normal i treballes per altres marques i tal és el que poso aquí, que és l'habitual al mercat, no? Què em demanen a mi? Estar al corrent de les tendències, no? Què busca el públic, quines ens poden beneficiar, quines oportunitats hi ha, si tu ets bon en una cosa i de cop i volta aquella cosa es posa de moda, saps aprofitar el tirón. També em demanen conèixer molt bé el target objectiu del meu client, si és una marca jove, si és una marca més adulta, si és infantil, les particularitats de cada marca. No és el mateix treballar per un Pull&Bear que per un Mango, és molt diferent el client. La temporada, nosaltres sempre anem amb molta antelació. Aleshores, jo sempre ho dic, quan estic a l'hivern dissenyo prendes d'estiu i al revés. És una cosa a la que ens acostumem. I quan dissenyes prenda, també, i més prenda que es fa així en volums grans, has de pensar molt bé el procés de confecció de la prenda. Has de simplificar detalls, has de fer coses que ajudin a que es cosi més fàcilment, quins materials treballem, si és plana o és circular, que són dues especialitats molt diferenciades, etc. Però això és ser un dissenyador de moda normal. Llavors ve el repte de dissenyar moda per Coleo, que és ecodissenyar. La primera idea és que tot torna a nosaltres, cosa que jo faci, cosa que vindrà a mi, un altre cop, a les plantes. Per tant, hem de pensar en com facilitar-nos la vida quan dissenyem. I això té a veure amb el segon punt, que és intentar reduir fornitures i elements dispensables de les prendes. Com m'ha explicat el Nacho, no sé si ho ha explicat, a Coleo, quan entren les prendes, el primer que es fa és retirar manualment les fornitures, les peces aquestes que no es poden reciclar, i això vol dir retirar-les a mà. És un procés que és manual i com més cosetes d'aquestes tinguin les prendes, més estona hi haurà una persona tallant-ho. Pensem-hi una miqueta perquè això m'ho trobaré jo després. Això també em porta al tema d'evitar promoure modes com els lluentons, lentejuelas, per a tothom, l'úrex, l'úrex és el filament aquell brillant, les tatxes, les tatxueles, és a dir, a mi quan els clients em diuen estan de moda les tatxueles, jo els dic no, perquè llavors jo això m'ho trobaré i algú les haurà d'anar traient a mà, o per exemple en el cas dels lluentons, directament aquella prenda no es podrà ni reciclar, perquè no és irreciclable, i això quan compreu prenda penseu-ho, us animo que ho penseu, perquè tot el que sigui així, que tingui molta cosa que no es podrà reciclar. De la mateixa manera intentem estampar amb poques tintes. Si un estampat té moltíssimes tintes, hi haurà tants colors que acabarà caient en el montón de los grises. El montón de los grises, el gris no el vol ningú, és un color que no agrada a ningú, és el multicolor. A més tintes d'un estampat, més probabilitats que se'n vagi al gris.
Per tant, intentem estampar amb poques tintes. I llavors hi ha el tema de treballar amb teixits reciclats, perquè a Coleo treballem amb els nostres propis teixits i quines particularitats té això, no? Quan tu treballes amb fibra que prové de triturat manual, la fibra és curta. Per tant, per donar resistència al fil, ha de ser un teixit gruixut. O sigui, els teixits de Coleo i els teixits reciclats en general són gruixuts. I això és una cosa que no a tothom li agrada, perquè els clients són molt exigents, volen coses molt fines, volen coses molt fluides. Clar, hi haurà coses en les que nosaltres podrem servir i coses en les que no, i no passa res, perquè tampoc no hi ha problema amb això, però això de la fibra curta és un tema, perquè el teixit sempre sol ser una mica més gruixut de l'habitual, però també li dona una personalitat molt especial, té les seus avantatges. I el tema també dels teixits reciclats, entre d'altres, és que l'elasticitat és reduïda, perquè no posem espàndex ni posem filaments que facin que el teixit sigui elàstic, i això implica que jo tinc que dissenyar d'una altra manera. Jo tinc que dissenyar prendes que vagin pensades que no necessitin elasticitat. Un altre tema molt important és els colors i l'estoc de residu, per evitar tintats. Jo, per exemple, quan un client, aquest any passat estava de moda el mocha brown, que és aquell marró que s'ha posat de moda a tot arreu, però si el client vol un Pantone X, jo sempre intentaria dir-li, escolta, jo a Pineda tinc no sé quantes tonelades d'aquest altre marró, podem, sisplau, fer servir el marró d'estoc, que tinc no sé quantes tonelades, haver de tintar el teixit de Coleo, que tintar és un procés que implica gastar aigua, provoca peeling en alguns teixits, doncs intentem fer servir el que jo ja tinc en estoc i que el puc filar. De la mateixa manera ens ha passat amb el rosa de la Barbie. Recordeu la moda de la Barbie? Doncs tenim no sé quantes tonelades de Barbie a Pineda, de rosa, que jo espero que el rosa es torni a posar de moda perquè vaig pel món dient algú vol rosa perquè, clar, no, tinc molt de rosa. I des de disseny hem d'intentar, saps, com una miqueta anar donant sortida als colors que tenim, que en tenim molts. I també hem de dissenyar de manera que els nostres teixits llueixin. O sigui, a mi em mana el teixit, no mano jo el teixit. Jo he de fer prendes que facin que els nostres teixits ressaltin i no al revés. Que això també és ecodissenyar. Una de les tipologies de prenda més complexes de reciclar és el que s'anomena la prenda exterior. És la prenda per estrella que més problemes dona. Perquè una prenda exterior li diem una cosa que és una jaqueta, una gabardina, un plumes, lo típic. Són prendes que tenen composicions molt diferents dins d'una sola prenda. Per exemple, aquest abric que veieu aquí, que us el podeu comprar ara mateix en una botiga molt important, Zara. Que no hem fet nosaltres. Que no hem fet nosaltres, no. Però us he posat un exemple per dir-vos el que és una prenda exterior complicada de reciclar. Què veieu en aquest abric? Tenim 3 tipus de teixit, que jo compti, perquè no els estic veient tots. El pèl, l'exterior, el folre i el farcit. I els 3 poden ser totalment diferents. Per no parlar que tenim molts tipus de fornitures. Tenim snaps, tenim cremalleres, probablement porta tiradors interiors. Doncs tot això, aquest abric quan ens arriba a nosaltres, s'ha d'obrir, s'ha de separar tots els components, perquè si no la màquina aquesta que heu vist en el vídeo, si l'abric queda obert per dintre, el llançaran una cubeta, si queda obert penjant per fora, el llançaran una altra. L'abric anirà a parar a la cubeta equivocada si l'abric va sencer, i a més, tot això algú haurà de treure a mà, amb una talladora. Per tant, és una prenda que és un mal de cap. La prenda exterior és un mal de cap. Ja us dic que és la prenda més complicada. El mateix passa una mica amb sabates, també, però això és un altre tema. Aleshores, jo volia des de disseny ensenyar a les marques amb les que treballo que tu pots fer una prenda exterior tenint en compte la seva reciclabilitat futura. I aquí és on ve l'abric Franca. Que... Espera, tens la perxa? Un moment, que poso aquí una perxa. L'abric Franca és un abric que podria estar en un Mango, podria estar en un Zara, és una jaqueta que és maca, no veus que és reciclada, però és una prenda que està feta de teixit reciclat i és reciclable. Està feta de teixit reciclat perquè és teixit de Coleo, és teixit que ve 100% de residu textil, tant l'interior com el forro, i és reciclable perquè els 2 teixits que porta aquesta prenda, que és el teixit exterior i el teixit del forro, i el teixit d'aquests llaços, tenen una composició supersimilar. Per tant, aquest abric, quan tornés a mi, després d'haver fet la producció o la seva vida útil,
la màquina sempre llegirà de la mateixa manera, sempre anirà a parar a la cubeta correcta. I per fer-lo he fet servir, o sigui, no he hagut de tintar res tampoc, o sigui, el propi teixit ve del residu que tenia aquest color. Per tant, ve com ve tal qual del residu. I en quant als detalls, ja només fent un abric que l'exterior i l'interior tinguin una composició similar, ja aconsegueixes fer l'abric reciclable. I això és un tema de pensar-hi, simplement. Això és que el meu client agafés i digués aquell plomes el faig amb un teixit exterior i un teixit interior que les composicions es corresponguin. I jo amb això ja un 90% del problema ens l'estalviaríem. Però si a més te vols estalviar botons i fornitures i tal, doncs te pots inventar altres coses. Per exemple, jo vaig pensar, en lloc de posar botons o una cremallera, doncs què millor que poso un trau amb una llaçada que sigui del mateix forro, es fa un nus, és supermaco i m'estalvio més que algú ho hagi de retirar manualment. Per tant, és el que us comento, aquest abric tal qual el produïm, tal qual seria reciclable immediatament després, sense cap intervenció de les persones que tallen, ni que separen, ni res de res. I això, espero portar-lo als clients i que prenguin exemple, que se'l quedin o perquè és maco o almenys per aquesta altra explicació. I ja està, o per les dues coses. I ja està. Deixa'm per aquí. Em fico una mica d'aigua. Moltes gràcies. Haurem de pensar-hi quan el tingueu venut i poder-lo comprar. Seguim amb la següent ponent, que és la tenda Summit, Everest Camp, que és un projecte de l'ISABA, de la Marina Guzmán Bastardas, que ens presenta, ella la dissenyadora, estudiant de l'ISABA, juntament amb el Frederic Kaufman, que és el fundador i el CEO de Never Rest, l'empresa que ha produït aquesta peça. Gràcies. Molt bé. Bona tarda a tothom. Gràcies per estar aquí. Jo em presento, em dic Marina Guzmán, soc dissenyadora de producte i actualment tinc el meu estudi de disseny. A mi m'acompanya Frederic Kaufman, fundador i CEO de l'empresa The Never Rest Project, que es tracta d'una empresa que és una enginyeria ambiental i tecnològica i que creen solucions sostenibles tenint en compte la sostenibilitat, l'economia circular i sempre equilibrant ecosistema i turisme. Després ell us farà ja 4 pinzellades de tot el que fa, les activitats que fan arreu del món. Abans de començar, a veure això com es passa. Abans de començar a entrar en detall del producte que hem dissenyat, us volia fer una pregunta. I és, quanta gent creieu que viu al Camp Base Everest? Pregunto a tu. 100 persones. 100? Una mica més? Una altra resposta? La foto m'ha condicionat. A veure, aquí podeu veure més com és. Les respostes són 2.000 persones. Són 2.000 persones que viuen a 5.000 metres damunt d'un glaciar que està en moviment, que a les nits estan a menys 20 graus sota zero i que necessiten 45 dies per aclimatar-se a l'altura. Llavors, la segona pregunta que us faig és quants quilos de residus creieu que generen aquestes 2.000 persones durant 45 dies? Qui s'atreveix a dir un número? Quantes tones? Més o menys, aproximadament, perquè és molt difícil fer un càlcul i cada any canvia, aproximadament unes 60 tones, que són 60 tones que després els treballadors locals, coneguts com xerpes, han de baixar l'esquena al poble més proper. Ara dono al Frederic que ens expliqui una mica més informació de la situació actual del Camp Base. Molt bé, hola. Bona tarda. I en primer lloc felicitar-te. Gràcies. Perquè avui és el teu dia i agraeixo molt estar aquí i acompanyar-te. I res, sí que és veritat, el projecte de Never Rest Project va néixer el 2022
vam encarar a l'Everest com el gran icona del món, on tota la problemàtica del sector privat, el sector públic, la responsabilitat individual del turisme, on tot es concentra i podem visualitzar el problema que tots hem vist per la tele, tota aquesta acumulació de saturació per una activitat turística. Llavors vam agafar aquest repte, aprofito per saludar també a l'equip que està per aquí, per intentar buscar una solució tecnològica i veure de quina manera, mitjançant tecnologia i mitjançant innovació, quines solucions podem donar a aquests grans reptes que tenim en un entorn que està més a prop de la Lluna que de la Terra, perquè jo vaig estar allà el 2021 i és complex respirar, és complex passar-hi uns dies. I res més, aquesta seria una mica la meva presentació i vam començar el 2022. Una mica la nostra estratègia i el que estem veient, que aquesta problemàtica al final, o amb més seriositat o menys seriositat, és un problema global que tothom té en els parcs nacionals, en els parcs naturals. I tots hem vist que després del Covid l'increment del turisme als espais naturals ha incrementat moltíssim, però clar, ha incrementat que estem parlant que l'any que ve hi ha 8.000 milions de turistes que passaran per les àrees naturals a nivell mundial. Llavors, al final tota aquesta gent dona una pressió diguéssim, sobre l'impacte, com dèiem abans, hi ha 2.000 persones que viuen allà, una dada molt preocupant, hi ha 4.000 litres d'orina que es generen al dia i que es verteixen directament al glaciar del Khumbu, on està l'Everest. I clar, tota aquesta filtració que fa és arribar a les comunitats que estan a baix. Llavors, a les ciutats sí que és veritat que esteu més organitzat i teniu tota la logística, però clar, aquí no. Aquí és molt complexa, no hi ha energia, no hi ha res per poder tractar aquests temes. Llavors, aquests 60 tones de plàstics i d'impacte, diguéssim, de productes orgànics i no orgànics que arriben a l'Everest, tan sols no arriba a les 9 tones que es tornin a baixar. És a dir, la saturació va creixent i creixent i creixent cada any. Llavors, hem agafat aquest repte i després us explicaré una mica més. Mira, aquí podeu veure el que parlàvem, que una problemàtica que hi ha és la gestió de residus, especialment les bombones de càmping gas, que són les que s'utilitzen per cuinar. Aquí podeu veure també imatges cada any es fan campanyes de neteja. De fet, crec que l'exèrcit fa campanyes de neteja. I aquí també podeu veure l'animal típic de l'Himàlaia, que és el yak, que s'utilitza per transportar, i els xerpes, tot el que hem de portar a l'esquena. La distància que hi ha entre el poble més proper i el Camp Base Everest són 65 quilòmetres, que es tarda entre 10 i 15 dies, i no s'arriba amb cap vehicle. I aquí podem veure les cuines, com són, els lavabos, per dintre. Aleshores, ara ja entrant més en detall del producte, Sunmeet és una tenda de campanya solar. Solar perquè porta una placa solar flexible i enrotllable integrada. Està pensada per expedicions d'alta muntanya perquè l'usuari pugui ser autosuficient. Algunes característiques que té aquest disseny és que és multifuncional, s'utilitza com a estructura per a aquesta infraestructura elèctrica que permet connectar les plaques en sèrie o paral·lel, depèn del que es vulgui, però també serveix com a emmagatzematge de material de muntanya, perquè ja tenen molts objectes com bombones d'oxigen, cordes, grampons, piolets, mosquetons. Tot aquest material d'escalada no pot estar a l'exterior perquè es fa malbé i sempre s'ha de guardar a l'interior. I després també s'utilitza per guardar els components elèctrics, que són les bateries i els cables, per poder absorbir l'energia. Vam estar fent un estudi de radiació solar que hi ha al Camp Base Everest, tenint en compte factors com l'altura, l'orientació, les hores de sol, un dia núvol, un dia amb sol, i el resultat va ser que una d'aquestes plaques pot absorbir suficientment energia per poder tenir 6 bombetes enceses durant 8 hores i donar llum a la nit, per poder carregar 11 telèfons de les persones que estan fent l'expedició o poder carregar 2 ordinadors a càrrega completa. També es podrien carregar GPS per orientar-se, etc. També vam fer una mica com el kit. Tu compres la tenda, et ve la placa solar i també et ve una bateria individual.
Això és el prototip, que és un prototip funcional que es va testejar als Pirineus quan era hivern, simulant una mica el clima de l'Himàlaia, i vam poder carregar l'ordinador. Aleshores, les estratègies d'ecodisseny que té aquest producte, la primera és optimització de materials, ja que és un producte que han de portar a l'esquena, a la motxilla, i ens interessa que no pesi. Per això hem buscat una tenda tan lleugera. En conseqüència, optimitzem transport. Una altra estratègia d'ecodisseny és materials reciclats. Una curiositat és que el camp base Everest, per sobre d'ell hi ha 4 camps i el més alt es troba a 7.000 metres. I és obligatori pels alpinistes descansar i fer nit allà abans de pujar a la cima. Què passa? Allà també han de posar tendes perquè puguin dormir i a causa de les condicions climàtiques, que hi ha molta neu, molt de vent, sempre cada any es trenquen i les abandonen. Aleshores, el que hem fet amb aquest disseny és agafar nylon reciclat de tendes abandonades, ja que és una tenda més petita, i al final el nylon és un material molt resistent, molt durader, però que en contrapartida no ens degrada. Per això l'hem de reutilitzar. Una altra estratègia d'ecodisseny és l'eficiència energètica, estem fent servir energia solar, i després les altres serien integració sociocultural i producció local. Una cosa que va dir el Frederic i se'm va quedar al cap és que dissenyem per Nepal des de Nepal. No volem aportar una solució des d'Europa viatjant, sinó que els volem donar les eines perquè ells mateixos també puguin fabricar el disseny i així és com funciona l'economia circular d'un país al final. I allà tenen indústria tèxtil i perfectament podríem fer producció local de les tendes. I per últim, consum responsable, perquè el que estem fent és que el turisme d'alta muntanya sigui conscient del seu impacte i sigui respectuós no només amb la muntanya sinó també amb els treballadors locals que viuen allà. I fins aquí hem explicat el projecte. Ara Frederic us explicarà també una mica altres iniciatives que tenen arreu del món. Llavors, el que ha passat sí que és veritat que nosaltres vam llançar aquest projecte el 22. L'any 2023 vam presentar conjuntament amb el govern de Nepal el primer concepte d'un campament base sostenible. Sunmeet és un dels projectes en tema d'energia i es van dissenyar 10 línies alineades amb els objectius de desenvolupament, els ODS. A partir d'aquí hem rebut trucades i hem rebut trucades de Costa Rica, que ens ha sorprès moltíssim perquè al final Nepal entenem que és un país amb un impacte ambiental molt dur, però que Costa Rica, que són els creadors de l'empremta de carboni en el seu dia, ens estranyava moltíssim perquè és un país molt més cuidat i tenen pressupostos, a diferència de Nepal, per també netejar. I els problemes que hi havia és que a Nepal hem vist que hi ha una falta de dades molt important i sense dades no podem planificar i al final no es pot saber exactament la situació on estem i en canvi a Costa Rica tenen dades per tot arreu i tenen informes ambientals per tot arreu. El problema està a la tabulació. Llavors nosaltres som una empresa de nova generació, que vam néixer el 22, on tenim una intel·ligència artificial absolutament transversal i horitzontal dins de la companyia i utilitzem aquests motors d'enginyeria intel·ligent per tractar d'entendre i de tabular i de visualitzar i de destacar la informació més important com si fossin uns KPIs per a partir d'aquí saber exactament on estem i veure com anem millorant o com anem empitjorant, per intentar tractar de canviar l'estratègia. Veiem que la pressió en els països, en el cas de Costa Rica en 5 anys, en 10 anys han tingut un 33% de creixement turístic, però clar, no hi ha pressupostos per encarar aquesta pressió. Llavors, la Fundació de Parcs Nacionals, jo vaig estar amb ells el mes d'agost i no tenien ni per pintar la casa dels voluntaris. A nivell de govern sí que és veritat que ells reben la part d'ingressos dels tíquets d'entrada i generen uns 3 milions, per exemple, de dòlars per al Parque Nacional del Poás, però a la gestora no arriba res. Llavors nosaltres creiem que el primer punt per ser sostenible és ser sostenible econòmicament i no hem de tindre por de parlar de sostenibilitat econòmica. El que ha de ser transparent, ha de ser clara i hem de tindre clar que aquesta nova economia ha d'anar a passar directament en els projectes de conservació. I a Ghana, en els últims 5 anys, que vaig estar ahir fa 15 dies, el creixement en 5 anys ha sigut d'un 25%. És a dir, tot el món té la mateixa problemàtica. El que passa que és un tema molt complex perquè intervenen
des de la responsabilitat individual, les marques, que m'ha agradat moltíssim el que heu explicat, em sembla que les marques tenen un compromís també, hi ha molta innovació per al product placement, abans de vendre el producte, però una vegada que el producte s'ha venut no hi ha cap innovació darrere. És a dir, s'ha d'invertir també en el futur del producte quan queda mort i veure com el podem retornar. En el cas de Ghana, és un país amb un creixement turístic molt fort, no tenen tant turisme com Costa Rica, però ja s'estan preparant perquè estan rebent molta pressió. Llavors, bàsicament, al final el que fem és amb les dades, amb gent amb moltíssim talent i agrair també a l'Isaba per la relació que tenim amb ells, per continuar tractant de buscar innovació i felicitats per al teu projecte, que ha sigut un hito important. Moltes gràcies. Seguim amb el següent a presentar. És l'Àlex Sambudio, que ve de l'escola ESDI i que ens presenta Inari, que és un protector biodegradable per oliveres en creixement. Gràcies. Bé, bona tarda a tothom. Em dic Àlex i us presentaré el meu projecte final de carrera, que li vaig posar Inari. I bé, aquest projecte neix de la necessitat de reaprofitar residus en desús que tenim en abundància i no som conscients que existeixen. I en el meu cas em vaig decidir centrar en el sector de l'agricultura perquè estic vinculat, ja que tinc familiars que s'hi dediquen i en concret s'hi dediquen al... No sé si ho sabíeu, però Espanya és un dels països amb més producció a nivell mundial d'oli i cada any es generen una gran quantitat de residus. En aquest cas em vaig centrar en el principal residu de tots, que és el pinyol de l'oliva, que és que una vegada les trituren per extreure l'oli de dins, el separen i es queda totalment emmagatzemat en nous industrials sense fer-se servir perquè no té cap altra alternativa. Llavors opten per incinerar-lo i transformar-lo en energia gris, que no és tot sostenible i no és el que busquem. Llavors cada any es generen més de 500.000 tones, és una quantitat bastant abundant. Aquí podeu veure unes imatges de nous industrials dels conreus d'oli i com podeu veure està ple, o sigui, literalment les he vist en persona i són naus amb muntanyes i muntanyes de pinyol i quan ho veus en persona impacta moltíssim, perquè no ets conscient de tota la quantitat fins que la veus. I després una altra problemàtica que em vaig trobar, que també vaig decidir atacar-la, és a l'hora de protegir les oliveres joves quan les planten al camp. Triguen entre 2 i 5 anys en ser suficientment autònomes per resistir als atacs dels animals o als forts temporals. Llavors els pagesos opten per posar aquests protectors que veieu aquí, que són unes lones de plàstic primetes. En aquest cas, això són els camps d'un cosí meu allà a Granada. Vam anar a visitar-los i ens van explicar també els problemes del dia a dia. I ens van explicar que aquests protectors no són molt resistents, llavors amb els temporals o els atacs dels animals s'acaben trencant i es transformen en petits trossets de plàstic que es barregen amb els camps i clar, es contamina tot el subsol i és molt difícil després conrear altres aliments. Llavors vam agafar aquestes dues problemàtiques i les vam intentar combinar en una sola proposta. Llavors, per començar el projecte vam decidir transformar aquest pinyol en algo físic que ens servís per aportar alguna solució. Llavors el vam treballar i el vam processar de diverses maneres fins a transformar-lo en pols, que és el que veieu a la dreta del tot, i la mostra de l'esquerra és com surt directament de la producció d'oli. Llavors aquest material, diguem-li farina, el vam barrejar amb altres materials d'origen vegetal, també de proximitat, per transformar-lo en un material. Llavors ens va sortir un material similar a la fusta, diguem-ho d'una manera, però alhora és hidròfug i lo suficientment resistent com per sobreviure en els camps i en l'exterior. Llavors, amb aquest material vam voler aportar una proposta que lligués també l'altra problemàtica dels protectors,
i vam dissenyar uns protectors per a les oliveres que les protegissin millor dels atacs dels animals, perquè ara estan havent molts problemes amb els conills, per exemple, aquí a Lleida, i volíem també millorar-los en certs aspectes tècnics per treure uns protectors millors dels actuals, per exemple, amb la possibilitat de poder incorporar sistemes de reg concentrats a dins, perquè actualment es fan servir aspersors que ocupen molt rang, però alhora no reguen bé les oliveres perquè estan molt separades les unes de les altres. Llavors això també ens permet estalviar consum d'aigua. Llavors havien de fer un protector que fos molt simple i pràctic pels pagesos, perquè en el dia a dia han d'anar supervisant constantment les oliveres. Llavors el vam dividir en dues peces que fossin fàcils d'obrir i tancar per veure que l'olivera està creixent bé i que no tingui cap plaga ni cap desperfecte. Llavors vam desenvolupar un sistema de tancament molt simple, que en aquest cas vam optar per fer aquestes arandeles en els laterals on hi pots col·locar branques de les mateixes podes dels arbres per estalviar, per exemple, brides o bé fer servir filferros i altres elements sintètics. Llavors, una vegada teníem el prototip més o menys plantejat, vam començar a provar la viabilitat d'aquest material i implantar-lo dins de la proposta, a veure si acaba d'encaixar del tot. Llavors, per també fer-ho econòmic, perquè sí que el plàstic en aquest cas és negatiu, té una particularitat que és molt econòmic. Llavors vam intentar fer aquest protector el més econòmic possible pels pagesos, que tampoc tenen molts marges de maniobra. Llavors vam intentar adaptar als processos de fabricació actuals. En aquest cas vam fer el material de tal manera que es puguin reaprofitar les màquines que es fan servir a la indústria d'injecció de plàstic. Llavors això també ens abarateix molt els costos de producció. I bé, aquí podeu veure imatges del prototip, de com ha quedat. Sí que és veritat que això és de fa un any, llavors l'evolució del projecte, com l'hem seguit desenvolupant, ha anat variant molt. Hem optimitzat la fórmula per fer-la més resistent i hem fet el protector per ser més prim, per estalviar més material. Llavors encara està en desenvolupament, però ja estem acabant la fase final i esperem poder-lo llançar al mercat el més aviat possible. I molt bé, això seria tot. Gràcies. Queda l'últim ponent, Rodrigo Triana, que ve de l'escola IED Barcelona. Ens presenta Tona, que és un parasol amb refrigeració natural i energia solar. Del grado de diseño industrial, y les voy a presentar Tona, que, bueno, para un poco de contexto, Tona fue mi proyecto de final de curso del grado que hice en el IED, y bueno, resumido en pocas palabras, es un parasol que usa energía solar para alimentar una fuente de enfriamiento evaporativo que crea como una clase de microclima por debajo del techo del parasol. Todo esto surgió porque el único tema que nos puso el IED con respecto a crear nuestro proyecto era hacerlo alrededor de este tema que era energía positiva, por lo cual el proyecto no tenía que consumir energía, sino que la tenía que generar, ya sea para que la consumiera o para que se la diera a algún otro electrodoméstico. Esto pues, nos llevó a investigar todas las energías renovables que hay, y obviamente a esta meta de las Naciones Unidas en específico. Y bueno, después de investigar todos los tipos de energías renovables que hay y que se pueden integrar dentro de un producto, llegué a la conclusión de que la energía solar era la más lógica, ya que está disponible la mitad del día, cuando menos. Y bueno, la tecnología ya está muy avanzada y bueno, no es como que se vaya a apagar muy próximamente el sol.
Después, viendo las tecnologías actuales, la mayoría de los paneles que vemos hoy en día en los techos en todos lados están hechos de silicio y después de investigar un tiempo esta tecnología ya existente, me di cuenta de que probablemente había mejores alternativas, ya que aunque el silicio, por ejemplo, es muy abundante dentro de la Tierra, requiere minarse, lo cual puede tener consecuencias tanto humanas como ambientales, y después su método de producción para refinarse, para crear las células solares, consume una cantidad de energía enorme. Entonces, al final igual y no resuelve lo que intenta resolver de un inicio. Con esto llegué a las células fotovoltaicas orgánicas, más en específico las que funcionan con tintes, las cuales ofrecen una alternativa que, aunque es una tecnología más nueva, un poco de unos años más recientes para acá, ofrece una posibilidad de consumir menos energía en su producción, y a la vez los materiales que usa tienen la posibilidad de ser más orgánicos y más mejores para el ambiente. Yo en específico en la que basé la investigación fue esta llamada Powerfoil, el cual viene de una compañía sueca, el cual funciona con estos tintes, y también de cara al producto, al diseño, ese tipo de paneles dan como más libertad en el diseño. Es flexible, es muy ligero y puedes hacerlo de diferentes formas. Entonces esto de cara a jugar con las formas era mucho mejor que los normales. ¿Cómo llegué al parasol? Al principio no estaba muy claro en qué iba a poner la tecnología, ya que había decidido qué iba a hacer, pero bueno, después de unas cuantas charlas resultó bastante lógico poner un panel solar en un parasol, prácticamente viene en el nombre. Entonces, bueno, después de decidir en qué lo iba a poner, ok, ¿qué alimenta? Y después de estar investigando mucho tiempo el sol, me di cuenta de que el sol, incluso desde tiempos antiguos, lo vemos como un dios que puede ser benevolente, pero a la vez castigador. Sí, es que es cierto que nos puede dar energía gratis, pero a la vez también nos puede traer sequías, traer olas de calor, que puede traer daños a la salud, etcétera, etcétera. Entonces me di cuenta de que había esta narrativa abierta para el producto de la dualidad del sol, y aquí fue donde me di cuenta de que pues tendría que a lo mejor mirar hacia lo que estaba causando negativamente. No es ningún misterio el aumento de las temperaturas. Este año lo hemos vivido, ha sido un récord. Aquí, por ejemplo, en Cataluña, yo lo he pasado bastante mal en el verano, la verdad. Y bueno, aquí pueden ver una pequeña gráfica de los últimos 9 años. Y bueno, de momento no parece que vaya a bajar. Aquí mismo hay iniciativas que buscan alivianar un poco estos problemas, y al mismo tiempo se puede conectar con el proyecto, les diré más adelante. Entonces, se usa en el proyecto el parasol como un catalizador, utilizar lo positivo que nos puede dar el sol para solucionar algunas cosas negativas. Empecé a mirar cómo podría generar este enfriamiento, mirando hacia el pasado, ya que no le iba a simplemente conectar un aire acondicionado, porque un aire acondicionado tampoco es muy ecológico, dependiendo. Y viendo, por ejemplo, inspiración del pasado de estos captadores de viento que llevaban el aire hacia el interior de las construcciones, también llegué al enfriamiento evaporativo, que sin mucho misterio, todos aquí lo hacemos, es sudar. Tú te generas una superficie mojada, con el calor evapora y hace que se enfríe. Es básicamente lo que hacemos todos los días si hace calor. Y es esto, el aire caliente puede pasar a través de una superficie húmeda, se evapora el agua y esa liberación de energía enfría el aire. Esto me llevó a la materialidad del producto, el cual sería el panel solar, en este caso de esta tecnología Powerfoil, la terracota, que para generar esta evaporación por la porosidad es muy buena, obviamente el agua, el aluminio para toda la estructura. El aluminio es reciclable y además tiene una muy buena transmisión de temperatura, lo cual servirá para adelante, para lo que les explicaré después. Y el textil, que bueno, tiene que ser resistente contra los rayos UV,
exteriores, etc. Y así tenía los dos pilares principales para el proyecto, el enfriamiento evaporativo y la energía solar. Hice unos prototipos un poco feos al inicio, el cual, si pueden ver por acá, la idea sería tener un tanque de terracota, agua en medio y aluminio. El aire pasa por en medio y se enfría. No tiene mucho misterio, pero en las pruebas que hice en este caso, por ejemplo, logré conseguir una bajada de 6 grados. Entonces vi que tenía potencial y así fue cuando empecé a desarrollar un poco la forma de cómo podía llegar a ser el producto finalmente. Y así fue como nació Tona. Pueden ver en la parte superior está el panel solar y acá abajo está todo el sistema del enfriamiento evaporativo. Tampoco me rompí la cabeza con la forma del parasol, simplemente adapté lo que ya había, pero integrando estas dos cosas. Aquí, esta es como el alma un poco del producto. Adentro de aquí hay agua y estas son las entradas de aire para que pueda succionar y crear, enfriarse por acá y salir por acá más frío. ¿Cómo funciona esto? Aquí pueden ver una sección en la que tienen terracota, agua. Por esta parte que está el ventilador, entra el aire, se enfría y sale por acá creando una clase de microclima ahí debajo. Y también era importante para mí pensar en la modularidad, tanto para antes y después de la vida útil del producto, ya que esto facilita su producción y también su reciclaje. Las regiones de uso que se puede usar es en todo esto que ven más oscuro. Esto del enfriamiento evaporativo funciona muy bien en las regiones cálidas áridas, entonces todo esto. Y bueno, está pensado para rooftops, terrazas, espacios abiertos, jardines, todo esto, que por ejemplo puede ir muy de la mano con lo que les decía de los refugios climáticos, ya que bueno, puede integrarse dentro de estos lugares. Y principalmente esto funciona pasivamente. Si hay sol, funciona el ventilador y funciona. Si no hay sol, pues no funciona. Porque no quería integrar una batería, ya que bueno, esto genera también otros residuos y otros problemas. Bueno, muchas gracias. Molt bé, doncs mentre preparem l'escenari per fer la ronda de preguntes, m'ha agradat molt que la sala de família ja estigués acabada en el render. Moltes gràcies a tots els ponents. Us convido tant als ponents com a la resta d'assistents a presentar aquests projectes als Premis Delta que tindrem, que organitza l'ADI des de ja fa més de 60 anys llargs, i que en breu, ara a finals de novembre, principis de desembre, sortiran les bases per la pròxima edició. Llavors, el resta de ponents podeu anar pujant i els que heu sigut oients, diguéssim, o entre vosaltres els ponents, si algú té alguna pregunta, si no, em llançaré jo, però vull donar pas a alguna pregunta. Jordi segur que tindrà una pregunta i la Mercè també té una pregunta, fantàstic. Hi ha cadires per tots? Llevar el libro para buscarlas. Sí. ¿Cojo el libro? Sí, que nos preguntan. Es la chuleta. Jo? Els teixits, sí. Hola. Els teixits, parlaves que era molt important per fer el teixit amb el que faràs el producte que després podrà estallar, havies d'agafar teixit que... O sigui, els colors que existeixen ja en els teixits que es reciclen. No és possible, com anar una mica més enllà i agafar barreges de fils per fer els teixits, o sigui, Sí. allò que deies del rosa, per exemple, que m'ha fet gràcia. Sí, per exemple, el rosa amb el marró, que deies, o sigui, barreges d'aquests dos colors i pots fer una prenda fantàstica. Sí, sí. Això suposo que deu ser possible. Bueno, sabia
sigui això. Sí, nosaltres, breument t'ho explico. Nosaltres tenim uns estocs de residu per colors, però quan el client ens demana un to concret, com un berenjena grisós, per dir alguna cosa, fem barreja de fibres. O sigui, per crear el fil, fem una miqueta de fibra vermella, amb una mica de fibra marró, i els enginyers tèxtils que tenim a Coleo creen la mescla. O sigui, mai treballem de colors purs de bales de residus, sinó que barregen. Fan barreja per fer els fils, sí, sí. El color és clar, pot ser un color, però pot ser un teixit que tingui fils diferents. Sí, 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 sí. Normalment a Coleo mai tenim... Amb el teixit reciclat és impossible aconseguir un color d'una puresa... O sigui, aquest vermell que tenim a la cadira no el podríem tenir mai, perquè nosaltres quan acumulem vermells intentem que la màquina filtri els vermells també com pugui, però sempre agafarà vermells purs, vermells una mica més rosats, vermells una mica més granatosos. La màquina ho fa bé, però al final tens una barreja de vermells, per tant mai aconseguiràs un color pur. I moltes vegades aquests accidents de color són intencionals, perquè de vegades són intencionals, de vegades el client vol una barreja o de vegades ja venen de la pròpia classificació. Sí, sí. I després també li volia fer una pregunta a l'últim ponent, que m'entens en català? No, prefieres sí? Sí, em sembla fantàstic treballar amb un parasol que climatitzi per l'estiu, però seria possible que hi hagués el mateix element, segurament hauria de ser un altre tipus de mecanisme, però que fes calor a l'hivern. Ho dic perquè a Barcelona hi ha una problemàtica brutal, no us podeu imaginar el que vol dir que l'afectar les terrasses exteriors. És una cosa que es demana i que en aquest moment no està resolta, perquè feien gasoil, estan prohibint el gasoil, ens demanen els comerços fer canalitzacions subterrànies per les parts, que això em sembla un absurd, perquè precisament una terrassa és una cosa que no fixa, per tant, el que està bé és que es pugui retirar i que no deixi cap mena de residu sota terra. Doncs que el mateix, no sé si seria molt difícil, aquest element que deies de baix, que és per l'aigua i tal, pensar en un element, i tenim molt fer-ho si no que també fes calor a l'hivern, o sigui, que produís l'estufa, diguem-ne, amb solar, amb energia solar, que precisament això durant el dia pogués agafar i al vespre pogués servir, no sé. No sé si el que estic dient no té res a veure amb el que estaves pensant. Sí, a ver, una vez ya capturada la energía solar, lo que se puede hacer es prácticamente pues, lo que se quiera. Lo único es que yo por decisión de aumentar la sostenibilidad del producto no quise integrar baterías, por lo que esto funciona pasivamente, al momento de haber sol funciona. Por lo general, si hay sol hará un poco menos de frío o no estará en la noche y bueno, esto no podría ser posible. ¿Se podría integrar una batería? Sí, pero bueno, sería evaluar y hacerlo de una manera sostenible usando las tecnologías de batería que sean, pero sí, sería posible. Més preguntes, Jordi? Cristian, em deies, de Brinco. Has comentat que hi havia dues variants, no? Una que era més permeable que l'altra i no obstant, en una ciutat com les nostres no estem molt acostumats a veure que hi hagi les variants permeables. Com funciona, quins beneficis tindrien, on s'haurien d'aplicar unes respecte a les altres? El primer repte és convèncer els tècnics que es puguin col·locar a la ciutat aquests paviments permeables. Aquest és el gran repte. I Barcelona no és un referent en paviments permeables, per desgràcia. Com funcionen i els avantatges que tenen? Doncs primer, la seva col·locació. Si posats a posar morters i formigons, doncs fem ja una col·locació que és més sostenible, sense aquest gran impacte que té. Gestionem l'aigua. Hi ha moltes solucions constructives que fins i tot puguem emmagatzemar aigua sota el propi paviment i després reaprofitar-lo i reutilitzar-lo pel reg. Com dic, el que cal són ganes i ja dic que els tècnics s'engresquin d'alguna manera a projectar-ho en els seus projectes. En principi, qualsevol carrer, el Passeig de Gràcia, si es vol, demà es pavimenta amb un terra que sigui hidratant?
No hi ha cap... Al final hi ha moltes solucions, també depèn de la qualitat del terreny, si té permeabilitat o no. Si no té permeabilitat, doncs hi ha solucions, com dic, d'impermeabilitzar i, per què no, gestionar l'aigua, ja sigui en l'episodi de pluja per evitar l'escorrentia, però després aprofitar aquella aigua que tenim emmagatzemada sota el paviment. Per això hi ha moltes solucions. El problema és, com dic, insisteixo, que els tècnics d'aquí apostin. I després, Coleo, no? Volia saber, potser és una pregunta molt bàsica, però com a usuaris o consumidors, com es recicla la roba? És a dir, quins són els mecanismes per fer... Doncs és molt senzill. Els contenidors de recollida selectiva, que n'hi ha molt pocs, però properament n'hi haurà molts per obligatorietat europea i per l'empenta de l'Agència de Residus de Catalunya. I hi ha una que sempre diu la Pilar, i on m'ha quedat gravat, és que aquests contenidors no només hem de portar la roba en bon estat, sinó hem de portar tot el tèxtil, estigui en bon estat o no. Després ja ens encarregarem, diferents entitats, de separar-ho del que es pot reutilitzar, del que s'ha de reciclar, però és important que agafem consciència de portar-ho a aquests contenidors. Sí, ara mateix serien aquests contenidors d'humana o de taronges que n'hi ha, però que, com deies, n'hi ha molt pocs. Principalment ara a Espanya són d'entitats sense afany de lucre, molt vinculades a l'obra social. Tenint en compte la resta de residus i la quantitat de roba que utilitzem, és molt poc, no? És a dir, que ja hi ha un impediment a facilitar el reciclatge, ni que sigui per la... Hi ha una... Primer hem intentat resoldre el vidre, paper, plàstic, i ara la que ens toca és el tèxtil. Hi ha normativa, llei europea, que ja està fent capil·laritat als diferents països i un dels punts principals és la recollida selectiva. És com recollir això i després què fem amb tot això, que és el següent problema que ens vindrà. Si em permet, al·lusions, jo crec que quan parlem de residu tèxtil el primer que ens hem de plantejar és com consumim el tèxtil. Vull dir que, clar, tenim un model de consum fast fashion, roba molt barata, que dura poc, que canviem molt. La primera reflexió és hem de consumir tant o què hem de consumir, quin tipus de roba hem de consumir. Després, reutilització, la roba pot tenir moltes vides, tenim una campanya ara i per tant hem d'intentar que es reutilitzi el màxim possible. I si al final es converteix en un residu, portar-lo en un contenidor. És cert que hi ha pocs, però n'hi ha i estan molt buits. Vull dir que podrien estar més plens. Perquè us feu una idea, actualment a Catalunya només es recull selectivament el 13% del residu tèxtil. Això què vol dir? Que quasi el 90% s'estan anant als abocadors o a les incineradores perquè se'n va al contenidor gris, per entendre'ns. O sigui, la majoria de gent, això sembla increïble, però passa així, la majoria de gent o la majoria del residu tèxtil se'n va al contenidor gris. Segurament pel que deia ell. Exacte, ara estem fent una campanya dient, escolta, no posa-ho tot, fins i tot aquell mitjó foradat, posa'l perquè els senyors de Coleo podran treure un fil per després fer un abric, per dir alguna cosa, però hem de canviar una mica el paradigma aquest, vull dir, és important portar-ho a contenidors de recollida selectiva. Primer, la reflexió inicial, no vull oblidar-me, i un cop generat el residu, donar-lo al contenidor adequat. N'hi ha poc, és cert, però tampoc n'hi ha tan pocs, Vull dir, tots en algun moment de la majoria anem alguna vegada a la deixalleria a portar algun trasto a casa que ens molesta, quan vagis a la deixalleria ja tens un contenidor, a part dels que hi ha al carrer, a centres cívics, etc., a les botigues. Moltes botigues recullen roba també, per tant, n'hi ha d'haver més, però tampoc n'hi ha tan pocs. Tenim alguna pregunta més? No? Faig jo l'última i tanquem. Tinc una pregunta pels 3 estudiants. La Marina ja sé la resposta, que és el producte s'ha industrialitzat o està en vies d'industrialització i per tant es produirà. Explica una mica el procés. Bueno, no exactament, No? Bueno, doncs, no, precisament. o sigui, a veure, ara mateix està en fase prototip funcional. Sí que ens hem posat en contacte amb empreses de tendes de campanya dels Alps i l'han estudiat, han fet un prototip també ells, però no s'està encara fabricant, no. Així que open, si coneixeu una empresa de tendes de campanya... Aquesta és exactament la meva pregunta també, Sí. pels altres 2 estudiants, en quin procés esteu en la industrialització de la peça?
Bueno, jo també estic en un cas molt similar, no? Estem ja a punt de voler-lo llançar al mercat, llavors ara estem pendents de buscar rondes de financiació o alguna subvenció que ens pugui ajudar a impulsar aquest projecte. Igual, después de los prototipos que mostré en la presentación, hice unos prototipos más avanzados, una escala 1:1 del tanque, pero necesita refinarse. Y después, bueno, igual si hay alguna empresa que lo quiera producir, sería genial, pero no, de momento no. Estic segur que... Just anava a dir que estic segur que haver guanyat aquest premi i estar presents aquí us ajudarà a donar-li més visibilitat i segur que més recorregut al projecte. Simplement per afegir que estem preparant amb Acció, que és l'Agència d'Innovació i Competitivitat de Catalunya, ja ho vam fer per l'anterior edició, una ronda amb els seleccionats i premiats, una ronda de finançament per buscar suport als projectes perquè puguin, sobretot els que encara estan en fase de projecte, els que estan al mercat potser no cal tant, no? Però si estan en fase de projecte, ajudar-vos a que això es converteixi en una realitat, és el que tots volem. Molt bé. Jo volia fer un últim comentari també. Nosaltres creiem, crec que és una idea compartida, que la col·laboració és molt important. Tenim un projecte europeu de nylon reciclat, d'identificació per poder reciclar-ho. Per tant, vosaltres esteu fent l'upcycling, però hi ha un projecte xulo d'això, que en podem parlar. Vale, ja parlem. Dels temes de lones i tal, a Catalunya hi ha dues empreses molt potents amb les que parlem també dels acrílics. I amb tu segur que podem fer moltes coses amb residu tèxtil que no vagi a fibra per prenda, però sí, estem fent. Hi ha temes d'insonorització, però hi ha molts altres projectes, perquè el residu n'hi ha molt i li hem de trobar sortides. Així que gràcies. Molt bé, doncs amb aquesta nota optimista tanquem l'acte. Moltes gràcies per venir i ens veiem al proper.